bona nit. Estem aquí a la cruïlla de 2 de maig, en el carrer Indústria, a Barcelona, i ens trobem una manifestació a davant de la Creu Roja de 2 de maig. Llavors aquí tenim dos metges, Sandra i Miguel Àngel. Ens explicaran una miqueta per què estan aquí i què és el que està passant aquesta nit. Estem aquí perquè el divendres ens va comunicar el nostre gerent, el senyor Rufat, mitjançant un comunicat del CatSalut, que aquest hospital tanca. Un hospital que està en ple rendiment i que té beneficis econòmics. Pensa que aquest any hem donat a 7.000 altres, s'han fet 44.000 urgències, s'han fet més de 5.000 intervencions quirúrgiques i gairebé 100.000 visites ambulatòries. Llavors no entenem el per què aquest hospital s'ha de tancar. L'Hospital de Sant Pau, que és l'hospital més proper que tenim, no podrà assumir aquesta activitat, donat que s'han derivat més de 1.000 pacients per ingressar aquí des d'urgències perquè ells no tenien llits, i també hem operat de malalts que estaven a la seva llista d'espera quirúrgica. Vale, és curiós que als mitjans de comunicació no s'ha sentit gaire aquest desastre de notícia. No trobeu que tindria que la gent assabentar-se de tot això? Home, pensem que sí, evidentment, perquè ens afecta als 410 treballadors, però afecta a 135.000 usuaris, que són la zona de referència d'aquest hospital. I sí que és cert que les notícies, en algun moment hem sortit com aquest dematí, que hem aparegut a l'acte de remulla per esclerosi múltiple, que ho sentim molt pels organitzadors, però ja que els polítics no es volen sentir, era l'únic moment que teníem per trobar-nos i per parlar amb ells. Moltes gràcies. L'Assemblea de Drets Socials de l'Eixample està amb vosaltres. Gràcies. Una esperanza para este hospital y para esperanza para el barrio y pacientes que no tienen culpa de nada. Vamos a hacer todo lo que esté en nuestra mano para que Unidos por Todos nos escuchen, y ya está bien, ya está bien. A molt més que aquest hospital és que estem aquí, que no som treballadors, estem treballant en un altre lloc i allà també s'aplicaran les retallades. Per tant, una cosa tenim en comú amb els criminals, perquè això és un crim organitzat que serà el nostre... que simplement són veïns que arrel del moviment dels indignats ens hem organitzat per barris. Sapigueu que som l'assemblea veïns de la dreta de l'Eixample i vosaltres considero que som tots el mateix i que ens hem d'ajudar i els que treballeu aquí no teniu cap problema en demanar el que nosaltres puguem donar, que és recolzament i que s'ha de començar amb la ¡Únete! Bueno, en nombre de todos,
a miembros de la plataforma de 15M que han venido a apoyarnos y a estar con nosotros. Bueno, lo importante es que hoy, como todos los días espero, deseo, mañana y todos los que sea necesario, estemos aquí todos juntos para apoyarnos y para conseguir que no cierren el hospital. Bueno, y también comentaros que esperamos que mañana a las 9 podáis estar todos las máximas personas posibles. Bon dia. Esta noche hemos hecho la acampada y ahora aquí vamos a decir todos, cuando digo todos, los compañeros que nos están dando apoyo del movimiento 15M, también desde el comité de empresa, lo que os queremos decir, que esta semana es definitiva, es una semana que no podemos bajar la guardia. La propuesta que nosotros hacemos es mantener la acampada. ¿Vale? Que sepáis que anoche a primera hora vino la Guardia Urbana, vinieron los Mossos, intentaron dividir, crear inquietud. Es evidente que hay personas, o vemos personas que te descontrolan. Gracias a los compañeros del 15M que nos tienen más por la mano y más seguridad, nos dieron fuerzas para que nadie levantara las tiendas y es una aportación muy importante, pero ellos están reivindicando muchas más cosas también. En general, una sociedad diferente, una democracia real y que no nos manipulen los políticos. Por lo tanto, el miércoles a las 8:30 tenemos que estar allí también. Allí, sí, de la tarde. Allí en la Plaza Sagrada Familia, porque allí también se van a discutir y se discuten cosas de sanidad también. Hasta recursos para tomar decisiones. No podemos bajar la guardia, la tenemos que aumentar. Y a todos los vecinos y a toda la gente que veamos, hay que decirles que hoy a las 8 aquí. A las 8.
todos juntos. Venga, avancemos. Avancemos. Son pocos en total.